el punto número 8 de la Comisión Informativa de Gobernación, moción conjunta que presenta el Partido Socialista, Partido Popular, Compromís, Ciudadanos, Esquerra Unida y Totes sobre adhesión a la solicitud presentada por la Asociación Amics del Sitges de Burjassot. El dictamen de comisión es por unanimidad favorable. ¿Cómo es conjunta? ¿La explica alguien? ¿Sí? ¿Sí? No. ¿Sí? Ja. Bona nit de nou. Bé, com ha comentat el secretari, es tracta d'una moció conjunta de tots els partits polítics de la corporació municipal, el text de la qual ens ha vingut proposat per l'Associació Amics de les Sitges de Burjassot. El que demana aquesta moció és, fa una explicació de la importància del monument més representatiu de la nostra ciutat, del pati de les Sitges, que és únic en Espanya i pràcticament en el món i que té un alt valor històrico-artístic. De fet, fins i tot està inventariat en l'Inventari General de Patrimoni Cultural Valencià, secció 1, com a bé d'interès cultural. Té, per tant, el màxim grau de protecció. Este monument, tot i estar en el centre del nostre poble, és titularitat de l'Ajuntament de València. I per això, el 7 de febrer del 75, es va subscriure un conveni segons el qual l'Ajuntament de Burjassot tenia autorització per a usar-lo com a bé de domini públic per temps indeterminat. I va quedar supeditat este ús a la conservació, neteja i cura del bé, a càrrec de l'Ajuntament de Burjassot. Aquest conveni va ser ratificat i, per tant, en aquesta situació ens trobem actualment. Lamentablement, el pas dels anys i la manca d'inversions, el monument ha anat deteriorant-se, de tal manera que ara mateix ja cal adoptar mesures immediates per a reparar els danys que ha patit, sobretot en l'últim any, arrel d'unes pluges molt torrencials. Cal això i també cal elaborar un pla director. És una de les idees que proposa que impulsem l'associació. Per tant, se'ns demana que tots els partits amb representació a l'Ajuntament adoptem per unanimitat una sèrie d'acords que passe a llegir-vos. El primer es tracta de fer obres de consolidació de l'enllosat de les Sitges, la part de dalt, i de la galeria interior, és a dir, dels desperfectes que ha patit, fer les tasques de manteniment. En segon lloc, sol·licitar a l'Ajuntament de València que modifique una part del conveni que diu que en qualsevol moment pot declarar l'Ajuntament de València caducat i retirar el permís a l'Ajuntament de Burjassot sense que tinguem dret a reclamar ni a indemnització per les inversions fetes. La pretensió, la idea és que se lleve aquesta clàusula per tal que això no se pugui fer d'una manera sense avisar i sense una justificació. S'hauria de substituir aquesta clàusula per una altra que diguera que l'autorització per a l'ús comú especial normal de béns de domini públic s'atorga per un termini de 30 anys prorrogables per tal que l'Ajuntament pugui tindre seguretat, l'Ajuntament de Burjassot pugui tindre seguretat de poder gaudir del monument sense que això depenga de quin partit polític estiga en un ajuntament o en un altre, que no siga una qüestió de polítics. El tercer acord és la confecció, la redacció del pla director i en quart lloc les gestions necessàries per a recabar fons econòmics, per a fer front a les obres de rehabilitació, etc. Finalment, destinar una partida fixa en els pressupostos municipals. Finalment, que en tant que es redacta el pla director, l'Ajuntament assumisca la reparació dels problemes més evidents que té ara mateix el monument. S'ha firmat per les persones que formen part de l'associació i això seria el contingut de la moció. Gràcies.